Hi ha un poema que diu vine, a través de la reixa d'un desert blau i innombrable, i nosaltres practiquem l'esbós del text solar. No ens ofèn l'absència de cadires a la plaça, ni l'accent obert que la bellesa desplaça. Engeguem, en contra de tot pronòstic, amb l'alè majúscul de la pena, la dedicació perpètua a la paraula, el disseny esgrafiat del que ens crida a allunyar-nos, a córrer i a ser gana, i vine ací encara, com un cadell de gos. Qui ho deia? Lluminós i discret, l'home tornava a casa i era el sol que declinava, la màgia del capvespre. Com un exili, la mort és l'últim viatge. I ara és un poema i un missatge. Vine.